Bon dia. El dilluns passat va estar a la Vall d'Uixó el president de la Generalitat, Alberto Fabra, per a presentar el pla de residus de la Comunitat Valenciana, i l'acte de presentació d'aquest pla de residus va ser, com acostuma el Partit Popular, un acte d'autobombo, però sobretot va ser una descarada manipulació del llenguatge i de la realitat. Molt bones paraules, molt pegar-li voltes, molt parlar de tecnologies modernes, però al final Fabra el que va vindre a dir a la Vall és una cosa molt senzilla, que el Partit Popular opta per construir incineradores per a cremar el fem. I a més, Fabra plantejava això com una cosa moderna, com l'últim, quan en realitat es tracta d'una tecnologia molt vella, molt antiga i una pràctica que ha existit tota la vida i que hem anat superant afortunadament, que és la de cremar la basura. Esquerra Unida estem completament en contra de la incineració del fem i estem en contra perquè això és segurament la pitjor solució que es pot donar a l'eliminació del fem. La pitjor des d'un punt de vista social, la pitjor des d'un punt de vista medioambiental, la pitjor perquè no ens interessa a ningú socialment i aquest mètode només que algunes poquetes empreses que se dediquen al negoci de cremar fem. Com sempre fa, el Partit Popular tria allò que convé al negoci d'algunes empreses, no el que convé i el que interessa a l'interès general i a la societat. Esquerra Unida estem en contra de la incineració del fem, per una part perquè és una tècnica molt contaminant. Per més que el Partit Popular vulgui amagar la realitat, cremar el fem contamina i contamina moltíssim. I en segon lloc perquè és una forma d'eliminar el fem que és absolutament contradictòria en allò que pensem que n'hi ha que fer en el fem, que és reutilitzar-lo al màxim, reciclar-lo al màxim i aprofitar-lo al màxim. I és una tecnologia contrària a aquesta reutilització del fem per una raó molt senzilla. El negoci de les empreses que se dediquen a les incineradores consisteix en cremar quan més fem millor i per això no s'incentiva el triar en origen, no s'incentiva el reciclar el fem perquè el negoci consisteix precisament en cremar quantes més tones de fem millor. Des d'aquest punt de vista, Esquerra Unida volem expressar una vegada més que sempre ens hem oposat, que ens oposem i que ens continuarem oposant a l'intent de crear incineradores per a cremar el fem, perquè el que pensem és que el que n'hi ha que fer és treballar de veritat per la recuperació integral de tot el fem, per a produir en ell productes que siguin útils, per exemple, per a l'agricultura, per a enriquir els sols, i per això n'hi ha que incentivar i promoure de veritat el triatge en origen de tot el fem, el reciclar el màxim i el reutilitzar tota la basura que produïm. En aquest sentit, ens pareix que construir incineradores és completament contrari a les bones pràctiques mediambientals i el PP pot disfressar-ho conforme vulgui, però està venent-nos un producte molt vell i fora de lloc absolutament.